El programa Imagina que pots, impulsat pel Banc de Sang i Teixits de les Illes Balears, està guardonat per la Societat Espanyola de Transfusió Sanguínia. Es tracta d'un programa de realitat virtual que té per objectiu ajudar la població a superar les pors de les agulles o de la sang. Al final tenim molta de gent que jo no puc donar perquè me fa molt de por les agulles o m'acup perquè se sang. Una cosa que és totalment respectable, i el que nosaltres el que volem fer és oferir aquest servei gratuït cap als ciutadans perquè no han de donar sang, simplement perquè gràcies al Banc de Sang puguin tenir una vida més normal. És un projecte que ens fa molta il·lusió i que tenim moltes ganes de tornar a posar en marxa. El programa és nou i es va haver d'interrompre amb l'esclat de la pandèmia. Així tot, la Societat Espanyola de Transfusió Sanguínia ha guardonat la campanya juntament amb la de la celebració del Dia Mundial del Donant de manera virtual i el projecte Històries d'Herois Anònims, en la qual 6 testimonis expliquen com la donació de sang els va canviar la vida. I aquest premi el que fa és reconèixer la feina que varen fer molts dels nostres equips, tant comunicació com promoció i molta altra de gent, per aconseguir que l'any 2020 poguessin tenir quasi les mateixes donacions que el 2019, que és un èxit increïble. L'objectiu de totes i cada una de les campanyes és sensibilitzar la societat perquè doni sang, la qual cosa ha tret els seus fruits. El nombre de donacions a Mallorca durant el 2020 augmentaren respecte de l'any anterior en un 7%, i la mitjana a escala autonòmica, tot i les dificultats de mobilitat entre illes en plena pandèmia, només va davallar un 1%.